Vinga, doncs estem doncs aquí a la sala d'exposicions, la veritat, que amb una presentació, una inauguració d'una exposició molt diferent. Jo mai havia vist una exposició visual, que com així ens diu la Sílvia, i aquí la tenim. Aquí tenim a la Sílvia, l'artista d'aquesta exposició, que et veig molt contenta, Sílvia. Sí, bueno, em fa molta il·lusió poder inaugurar aquesta exposició aquí a Piera, també amb aquesta sala, que al ser així més rústica per al tipus d'obra i encaixa molt bé. És molt acollidora, eh? Estem aquí molt acollits, molt tranquils, amb una tarda de divendres, i la veritat que dona gust estar ben acollits amb una exposició com la teva. Què és el que tenim avui aquí? Explica'ns una mica. L'obra es diu Catarsi i està composta per 6 fotografies de gran format, i en cada una d'elles intento expressar cada un dels sentiments que vaig viure durant la lluita per la vida i pèrdua del meu pare, que va morir l'any passat. I bueno, és una mica tots els diferents sentiments que hi va haver durant el procés, des del diagnosi, des de la ràbia, l'esperança, l'angoixa, no? I després el buit. I per això precisament cada foto és diferent, entre elles són, veureu que formalment són molt diferents, però precisament perquè per això mateix, no? Perquè cada sentiment també era contrastat. I aquí ho expliques una mica, no? Tot aquest sentiment, no? Sí, exacte, que a més per reforçar cada una de les imatges, el que intenta expressar, també s'ha compost una peça musical per cada una d'elles, que es pot escanejar amb un codi QR. Cada una d'elles té un codi QR i llavors us apareixerà la música per fer una mica el recorregut més immersiu, no?, de l'obra. Fora micros en deies, Sílvia, en deies artista visual. Té aquest bé? Perquè bueno, em dedico d'una banda a el que és tot imatge, plàstic, bueno, fotografia, i a part també del vídeo, vale? Des d'espectacles audiovisuals fins a producció també de vídeo. Te sembla? Comencem a mirar una mica l'exposició quadre per quadre, eh? No sé, per què començaries? Digue'm un, va. De fet, el primer és el que trobeu primer a l'entrada, la primera imatge que hi ha aquí a l'entrada, que és l'impacte, no? Un cop et diuen el diagnosi, en aquest cas de càncer, doncs una mica és el contrast de fred i calor, amb el que jo vaig experimentar al moment, i per això veureu que hi ha com un gel trencat, però que a més està suant, no? I bueno, és una mica buscar aquestes... Anem-hi o què? Sí, i tant. Aquest concret representa l'impacte en el diagnosi, no? Quan ens notifiquen això, que el meu pare pateix, bueno, un càncer, i llavors és el contrast, he buscat treballar el contrast de fred i calent, no? Un gel que rep un impacte, però que a més està com suant, no? I per això d'aquí a més té el forat de l'impacte. Doncs una mica buscar aquests contrastos per intentar expressar de la millor manera possible, o la meva manera, diguéssim, aquest sentiment que vaig experimentar. Aquell moment et vas inspirar amb això en un moment, com dius, una mica complicat. Sí, de contrastos, no? Et quedes de pedra perquè no, és una cosa que no t'esperes, i bueno, d'aquí que hi hagi aquesta dualitat. Tenim el QR, eh? Aquí tenim el QR, que com has dit, estan en tots, eh? El QR no pot faltar aquí, eh? Sí, cadascuna té el codi QR i en cada una hi ha una peça diferent. Algunes són més sons, altres és més composició musical, però cada una, en funció del que vol transmetre, doncs també la música l'acompanya. Sílvia, ara estem aquí amb el segon, que ja hi surt una mica, com es veu a la pantalla, una mica de color ja, eh? Explica'm. Sí. Aquesta és la ràbia, i com que és molt, molt tensa, molt, molt, molt enèrgica, per això vaig voler verificar el color, no? Perquè expressés més aquest estat tan bullici, no? I també he jugat amb el que és a nivell fotogràfic, amb el tema del moviment, no? Expressar moviment, transmetre, en definitiva, això, alteració, no? I també peces trencades, una mica tot el que engloba el que és la ràbia en si. I també tenim el codi, sí. Sílvia, ara doncs estem en aquest tercer quadre, que aquí es veu una mica de llum, que potser voldria dir que, no sé,
Hi havia una mica d'esperança, potser. Sí, exacte. De fet, aquesta és l'esperança. No? Per això el raig de llum entrant per la finestra doncs seria el moment d'això, positiu, no? D'esperança, d'esperar que tot acabi sortint bé. I per això el raig de llum. Quan vas trigar a fer aquest quadre? A la foto, et refereixes? Sí, la foto. Com vas estirar-te? Dic, ostres, mira, m'ha sortit bé. Clar, primer de tot vaig pensar en cada una dels sentiments i pensar quines imatges podien representar cada un, no? Uh-huh. I aquest doncs, va ser un matí d'aquests que entra tanta llum i vaig voler provar aviam si aconseguia que entrés el raig i sí, efectivament, vaig deixar la càmera durant una estona. Una estona llarga. Sí. Uh-huh. I d'aquesta manera va entrar el raig, així, no? Estrellat. Doncs vinga, Sílvia, ara estem aquí, que jo veig que aquí hi ha com una mica de... bueno, quatre ratlles, quatre línies... Explica'm això. Sí, explica'm això una mica. A banda de les fotografies també hi ha dues frases, que una mica volia que l'exposició comencés amb una frase i acabés amb una altra, i l'última, aquesta mateixa que ara estem, és com el sentit positiu que se n'acaba traient, no? Que és això, un cop tens la visió de la mort a prop, copses en un instant la de la vida i ja mai més no te'n separes, no? Que t'adones, valores les coses molt més i bueno, veus les coses d'una altra manera. Sí. Ara estem aquí, en aquesta foto, en aquest quadre. Explica'm aquest, perquè veig aquí una mica de corda, veig una mica de... Bueno, una mica d'ofec, no?, per dir-ho així. Sí. Explica'm. Exacte. Bueno, ja està bé que vegi això, perquè és el que realment vol transmetre, no?, que és aquesta angoixa, no?, l'impotència, no?, de, més aviat, d'estar lligat, que no pots... Vols, però no pots, no? I és això, precisament, el que comentaves. Sortim d'aquesta foto, sortim d'aquesta angoixa i ens trobem amb aquesta, Sílvia. Explica'm. Sí, aquesta de fet seria l'angoixa per si mateixa, que és aquesta sensació que notava per dins, no? De com si tot estigués cregolat, no? D'angoixant, no? I per això, a més, sempre recordava molt quan dormia, no? Els moments que més penses potser i... Més complicats, no? Sí, exacte. I aquesta pues, representa molt aquests moments. Arribem a... Podria ser l'última, no? Aquesta? Sí. L'última foto, l'últim mural, l'últim quadre, que jo ho veig blanc, completament blanc, i aquí deu explicar, com es veu a la foto, un vacío, un buit completament, no? Exacte, és això, és el buit. Un cop ja... Bueno, el meu pare ens va deixar, queda el buit, no? I és l'espai, no? Bueno, l'espai que en aquest cas és un espai físic, però que és l'espai psíquic, no? D'una mica, de presencial. I per això intenta representar aquest. Sílvia, doncs aquesta és l'exposició que has presentat doncs, aquí a la sala d'exposicions de la Vila de Piera, en una, com dèiem al començament, en una sala molt acollidora, molt tranquil·la, i que la podrem veure, la podrem gaudir totes les setmanes fins al 8 de desembre, la setmana del pont, i que, bueno, que tots estan benvinguts, no? Sí, i tant. L'horari serà el de l'Ajuntament, i el 8, el diumenge, tornaré a ser-hi de matí, de 12 a 2, i bueno, que espero que vingueu i experimenteu l'obra. Doncs Sílvia, moltíssimes felicitats per estar aquí, perquè deies que vens de Sant Pere de Ruiz de Villas. Com es viu a Sant Pere? Com es viu? Ah, bé, molt tranquil. Bé, no? Sí, i tant. Igual que a Piera. Sí. Doncs vinga. Sílvia, felicitats per l'empenta, les ganes de fer una exposició aquí a la nostra vila de Piera. Som-hi, endavant. Sí.